Amb descans per calendari de l'Atlètic Ripoll al grup 6 de la segona divisió femenina, només hi havia un partit en presència d'un equip del Ripollès. La Fundescamp va caure de manera contundent al marcador contra el quart sisè classificat per 2-6. Ara bé, a la mitja part hi va arribar només un per darrere, 1-2 Diana, que va marcar Anna Coma amb un xut col·locat. Difícil d'aturar per Anna. Amb confiança per afrontar la segona part, les visitants es van fer fortes i van augmentar de mica en mica el seu avantatge. En 7 minuts van marcar 3 gols, que van sentenciar l'enfrontament. Però les camprodonines no van baixar els braços. En una altra acció d'Anna va arribar al 2-5 momentani, quan quedaven encara 25 minuts per endavant. En aquests minuts, el quart va fer el 6è definitiu. Un resultat, però, que no desmereix la feina del conjunt local, que la primera volta havia perdut per 9-0 contra el mateix rival a fora. Jo acabo molt content, hem plantat cara a un quart, un senyor quart, un equip molt potent, plantant cara, l'hem fotut 2 gols, una valoració general positiva. Les jugadores es comencen a trobar bé, comencen a trobar-se còmodes dins del camp, comencen a jugar, acabem jugades, arribem... Tenim la mala sort que la portera no pot vindre, està lesionada, i hem de recórrer jugadores. Llavors, això és un punt negatiu per nosaltres, que arribem més a porteria, però valoració molt bona, repeteixo, hem plantat cara a un senyor quart i res més. Per Setmana Santa no hi ha partits, tot i que la Fundescamp recuperarà el maig ajornat contra el Girona el dilluns 2 a les 6 de la tarda. Tornant de festes, derbi Ripollès entre Atlètic Ripoll i Fundescamp a la capital.